Molt bé. Over the Rainbow, acords amb guitarres. La primera part és prou senzilleta, va molt lenta, són les notes que ja coneixeu, la de do, sol, la de fa, podeu fer este sol o l'agut, el que vulgueu. Vale, segon trosset, fem els acordes. Per a fer els acords teniu que agarrar del do que esteu, feu una escaleta. Però esta corda no la poseu, poseu-la de baix. Vale? Mireu bé l'acord de com és, en esta no es col·loca el dit, es col·loca en este. Este és l'acord de do major. Després en podeu fer el fa. O, si vos atreviu, en poseu al tercer traste el do i un altre ditet baix, el 3 i el 4, juntets, en la mateixa corda no, una davall de l'altra. I feu, només toqueu les primeres, no toqueu sencer que si no sona mal, aquestes primeres. Vale? Sí? Després teniu altra volta el de do. Ara, o en toqueu el re a l'aire, que és llevant el ditet este, podeu tocar-lo, o lleveu les notetes, vale? I passareu a tocar-me el de sol en sèptima, que és este, que és el mateix que el de do, però tot una cordeta més dalt i este més baixet. Val? Més o menys seria versió fàcil. Us dona temps a col·locar-los. Versió xunga. Este acorde no l'he explicat, és el de re. Per fer el de re, teniu que posar-me este ditet en la tercera corda, el 3 en la segona i el 2 ahí baix. Vale? Torna a fer la versió xunga. I el sol. Vale? Torna a fer la versió fàcil. Estudieu-me.